A poc que hàgiu eixit pel terme, haureu pogut comprovar la gran varietat d'arbres fruiters que hi trobem. En altres temps, també hauríem trobat blat, dacsa o panís i el cultiu de la morera. Però també, encara que en menor quantitat, podríem veure productes hortícoles, és a dir, productes d'horta. Això mai hauria estat possible sense una gran xarxa hidràulica que fer arribar a cada parcel·la el reg necessari per a criar aquestes collites. A més, ha tingut un aprofitament industrial com a font d'energia per a moure la maquinària dels molins, l'albeuratge i la higiene en la cria dels ramats, i ja en el nucli urbà, el reg de la multitud d'arbres i horts que hi havia als corrals de les cases. Mai s'heu fet la pregunta d'on ve tota aquesta aigua? La resposta és ben clara. Dels rius Magre, amb un cabal completament irregular, i sobretot del riu Xúquer, cabalós durant tot l'any. Anem a centrar-nos en el riu Xúquer, encara que moltes vegades el riu Magre ha suplit la manca d'aigua necessària per a la subsistència dels nostres cultius. I ens anem a traslladar a Antella, poble de la Ribera Alta, a vora riu Xúquer. Allà trobarem una gran construcció hidràulica sobre el mateix llit del riu Xúquer, l'assut. Un assut és una paret de pedra construïda sobre el mateix llit del riu i que va de banda a banda per tal d'aconseguir elevar el nivell de l'aigua. Una vegada s'aconsegueix que l'aigua assolisca un determinat nivell, s'escola per un canal lateral que la condueix a altres territoris. Unes comportes regularan la quantitat d'aigua que ha de circular per aquest canal anomenat séquia reial. L'assut d'Antella és el lloc de naixement de la séquia reial del Xúquer. En el seu recorregut regarà terres de 20 pobles de la Ribera i de l'Horta, fins a abocar les aigües sobrants al llac de l'Albufera. Al segle XIII, el rei Jaume I, seguint la tradició andalusina, va impulsar la construcció d'un gran nou canal, en aquell moment anomenat Séquia Nova d'Alzira. L'any 2014 es va celebrar el 750 aniversari de la seva construcció. La cartografia històrica ens documenta amb molta precisió quin va ser el seu traçat des de la data de la seva construcció al segle XIII fins a la segona meitat
del segle XVIII. És en els darrers anys del segle XVIII que el duc d'Íxer, noble de gran poder polític en aquell moment, aconseguí prolongar la séquia real del Xúquer fins a l'Albufera. Amb aquest nou projecte, el duc aconseguiria portar aigua a una gran part dels seus territoris particulars. Fins a finals del segle XIV que les aigües de la séquia reial pogueren superar un gran obstacle, el riu Magre. I això va ser possible gràcies a una nova gran construcció, la del cano. Un cano és una canonada construïda per davall del llit del riu, de tal manera que a l'eixida les aigües recuperen el nivell inicial, segons el principi dels vasos comunicants. A pocs metres de l'eixida del Cano, ja en el marge esquerre del riu Magre, tenim la Fessa d'Algemesí i Albalat. Durant segles, i mentre no es va dur a terme la prolongació de la séquia reial del Xúquer fins a l'Albufera, una gran part de l'aigua que passava pel Cano era conduïda mitjançant un canal fins a la vila d'Algemesí, tot vorejant el riu Magre. El canal s'anomena Séquia Reial d'Algemesí i va molt més enllà del nostre poble. Després de vorejar tot el riu Magre, s'endinsa cap al riu Xúquer. En el seu recorregut alimentava una sèrie de filloles que s'encarregaven de regar les terres més properes a la nostra vila, al temps que movia alguns molins i abastia el nucli de població. El 1608, la nostra vila va aconseguir la consideració de vila reial. Amb els privilegis atorgats pel rei, s'incloïa també la possibilitat de poder governar la séquia reial del Xúquer juntament amb la ciutat d'Alzira, de la qual s'havia acabat d'emancipar. Actualment, del govern de la séquia s'encarrega una representació dels majors regants. A nivell local, és la Junta Local de Reg qui gestiona tot el reg del terme d'Algemesí. I això és possible gràcies a una gran quantitat de regadors que s'encarreguen de totes i cada una de les séquies.
Actualment es rega a torn, és a dir, des de la capçalera de la séquia cap avall, un camp darrere d'un altre. Però antigament es regava a tanda. Això vol dir que cada séquia tenia un dia de la setmana que podia regar. I ara, perquè pugueu gaudir una mica de tot això, us proposem fer el recorregut de la séquia reial d'Algemesí aigües amunt des de Algemesí fins al Cano. Ens trobarem a la plaça Major i per la placeta del Carbó, centre medieval de la nostra vila, passarem al carrer dels Verdaguer. El recorregut tan irregular del carrer Verdaguer ens conduirà al carrer de Santa Bàrbara. Però atenció, abans el carrer Baldoví no era un carrer, era una placeta, tal com es pot observar al mapa. Des d'allà agafarem el carrer de Santa Bàrbara i només passar per davant de la capella de Santa Bàrbara, recordeu que al segle XVIII encara hi havia un portal d'accés a la vila. Continuarem pel mateix carrer, antigament anomenat Camí de l'Assut. I aquest antic camí ens portarà justament al riu Magre. Abans, però, d'arribar al riu Magre, la séquia reial d'Algemesí travessarà aquest camí. Vorejarem el riu Magre riu amunt fins a arribar a les casetes d'Agulló, on ens trobarem una altra vegada amb la séquia reial d'Algemesí. Arribarem al Parc Castell, on podrem observar que la séquia queda totalment soterrada. Ja en el Parc Salvador Castell trobarem a la dreta el carrer de la Canaleta. Abans de continuar, vull fer-vos caure en el compte que l'actual Parc Salvador Castell fou un altre braç del riu Magre. Si observem el mapa, s'intueix clarament aquest segon braç. Recorrerem tot el parc per damunt de la vorera sota la qual passa la séquia. En arribar a la cantonada del Patronat, hem de recordar que allà mateix naixia una de les séquies antigues del poble, la séquia del Divendres, més avant anomenada séquia dels Plorons, que regava les hortes més pròximes al nucli urbà. Un poc més avant trobarem el carrer del Molí. El nom del carrer justament li ve perquè allà mateix hi havia el molí de la vila. Darrere mateixa del molí hi havia el cup. El cup era com una gran bassa per acumular aigua suficient per poder moure les moles del molí. Recorrerem el carrer del Cup fins al carrer del Portalet dels Ànecs. Travessarem el carrer del Portalet dels Ànecs, tot resseguint l'itinerari de la séquia reial d'Algemesí, fins a arribar
a l'antic molinet dels Frares, que ha donat nom al mateix carrer del molinet. Travessarem el ferrocarril i, vorejant el riu Magre pel barri del Raval, arribarem al Molí Nou. Aquest molí ha estat funcionant des del segle XVI. Per la seva ubicació estratègica, podia tenir dues moles alhora. Ens trobem als afores del poble, exactament a l'eixida de l'antic camí d'Alginet. A partir d'ara substituirem el paviment per la terra dels caixers de la séquia real d'Algemesí. Caminarem un bon tros resseguint-la. Després passarem al llit del riu Magres, continuarem pel llit del riu Magre fins a arribar al nostre objectiu, el Cano, tot seguint l'itinerari marcat en aquest mapa. Durant l'itinerari gaudirem de les estructures de la séquia, així com també del seu traçat irregular, amb les seues parades i, sobretot, les fesses que donaran pas a unes quantes séquies filloles. Al temps que gaudirem d'una bona estona passejant pel camp. El llit del riu ens proporcionarà un paisatge de ribera, farcit de canyars i herbes silvestres. En un tres i no res, haurem arribat a la nostra destinació. És important que observem la construcció del Cano. I també, clar que sí, la Fessa d'Algemesí, el punt des d'on la nostra séquia real rep tota l'aigua de la gran séquia reial del Xúquer.